El coronavirus ha capgirat el dia a dia dels centres d'acollida de refugiats. A Mallorca, els centres de Saranal i Son Rapinya conviuen en total 58 persones refugiades, una quinzena de les quals són menors. La pandèmia ha canviat la seva rutina. Aquestes persones estan aquí en un procés d'acollida i integració i per ells el temps és també molt important. Llavors el que han fet és introduir les noves tecnologies per continuar oferint tots els serveis que oferíem abans, és a dir, assessorament psicològic, suport jurídic, intervenció en temes de tallers d'integració, d'una manera telemàtica. La majoria fixa els seus objectius per d'aquí a 6 mesos. És el temps que tenen per sortir del centre, trobar una casa i tenir una feina. Un dels majors entrebancs al qual s'enfronten. Pensen que serà complicat ja trobar una feina. Era ja complicat abans i això per ells serà un dels principals dificultats que molt manifesten que els hi preocupa. El temps i la incertesa hi juguen en contra. La majoria no sap fins quan haurà d'esperar per resoldre la seva situació administrativa. El que són el temps de resolució augmentarà considerablement. Estem xerrant que persones per sol·licitar asil potser poden estar més de 6 mesos per donar-los una cita i perquè se resolguin també s'han allargat moltíssim. D'un any, un any i mig i inclús més. I això també te deixa en una situació d'incertesa que és complicada de gestionar. Les entitats demanen agilitzar la resolució dels expedients per posar fi a tanta incertesa.